Hi ha dues vessants aquí importants, la de llegir i la d'escoltar. Totes dues. Em deien en una escola fa temps, no fa gaire temps de fet, em deien que hi ha nens que són nens que no són parlats. I jo li vaig dir, què vols dir nens que no són parlats? Diu que a casa no es parla. A casa no hi ha un diàleg, no hi ha debat, no hi ha contraposició d'opinions, no hi ha una exposició de fets, sinó que és seu, calla, menja, ves, torna, lleva't, renta't, sí? És com a tot molt, i no hi ha un diàleg. I això empobreix, això ja empobreix de base, perquè hi ha un nucli inicial on hi hauria d'haver una eclosió, al voltant de 1000 sentits, al voltant, o 1000 coses que tens al voltant, que ja comença marmat, no? L'escola no ho pot tot. I si l'infant no té la inquietud o no té el recurs o no veu que hi poden haver altres canals per arribar a tenir una millora al voltant de tota aquesta mancança, doncs tampoc no anirà a buscar-ho, possiblement.